Divendres va ser el tercer divendres de mes i, per tant, tocava trobar-se a la plaça dels Contes de Cardedeu. Una trobada especial perquè tocava celebrar Sant Jordi. L'associació Cardamots i la llibreria Espai 31 van tornar a muntar la catifa i els llibres per compartir i contar contes, cadascú amb la llengua que vol compartir. Tenim força gent que té ganes de venir, té ganes d'explicar les seves històries, té ganes de compartir les seves vivències amb els llibres, amb els contes, amb la narració, i és com un espai obert perquè tothom, qui vulgui, pugui venir. Avui, comptant que hi havia moltes festes, doncs, a les escoles doncs, ens hem trobat mares i pares i nens i avis i de tots, i la idea avui era d'explicar cadascú quin és el conte que voldria recomanar, ja que estem a Sant Jordi. Hem explicat l'origen del drac, que això a vegades no se sap, no? Pobre drac, el maltractem una mica, i ens hem trobat aquí i hem tingut aquí diferents recomanacions i ara ens anirem a les paradetes amb la llista que hem anat fent cadascú. A més de fer servir les inspiracions en aquest espai per nens, l'associació Cardamots també pensa en el públic adult. El de la plaça dels Contes és públic familiar, que a vegades hi ha poca oferta, i el del públic per adults el fem al vespre, a les 8. I si algú encara té la curiositat de quin és l'origen del drac de Sant Jordi, doncs sempre ho pot anar a descobrir a la plaça dels Contes.